Com cada any, el 12 d'octubre va ser un dia d'exaltació patriòtica de l'estat espanyol. En contra d'aquesta, la tarda de l'11 a Badalona es va organitzar una bicicletada per fer evident la disconformitat contra el Dia de la Hispanitat i contra el racisme. Així concluïa el dia abans del 12 d'octubre la bicicletada contra l'exaltació patriòtica i el racisme a la ciutat de Badalona. Aquest 12 d'octubre d'enguany ve marcat per l'augment de la propaganda nazi a l'àrea metropolitana de Barcelona, on al barri del Clot han estat dutes a terme pel casal feixista Tramuntana. A l'acte central de la jornada convocat per la Plataforma Cívica d'Espanya i Catalanes, a la plaça Catalunya de Barcelona, han assistit dirigents de partits polítics com Ciutadans i PP, així com nombrosos partits feixistes que prèviament havien comunicat que hi assistirien, entre ells Falange Espanyola, Plataforma per Catalunya, MSR i col·lectius com el casal Tramuntana. Un dels moments més patètics de la jornada ha succeït quan un individu ha pujat a l'escenari per tal d'intentar cremar una estelada. Els assistents a l'acte no han entès aquesta acció i han respost amb insults i intents d'agressió. Encara que els convocants volien camuflar l'acte de cívic i ciutadà, s'han vist mostres estètiques i simbologia feixista. Així com nombrosos membres coneguts de l'ultradreta espanyola. Enfront d'això, sota una fèrrea vigilància policial, nombrosos joves antifeixistes s'han concentrat a la plaça Universitat per mostrar la seva repulsa a l'acte anteriorment esmentat. Jo estic aquí personalment perquè nosaltres estem dintre d'una plataforma en contra del feixisme i del racisme i lluitant contra el casal Tramuntana, que està al nostre barri del Clot, i tota aquesta gent del casal Tramuntana avui he convocat per estar a la manifestació per la Catalunya. Igualment, tota la gent de la MSR, de la Falange i, bueno, i Ultrasurs i molta gent vinguda d'arreu estan convocant per anar a aquella manifestació per dir que Espanya i Catalunya somos una i a mi personalment no em sembla bé i per això estic aquí, perquè penso que no es pot permetre que gent com aquesta estigui manifestant-se a favor d'una hispanidad que no té ningú sentit a hores d'ara. Y eso, y por eso estoy aquí. Ahora, como se podría ver cuando si viésemos las imágenes de Plaza Cataluña, es que yo creo que están ya como muy, muy pillados, ¿no? De que necesitan un día como hoy donde mucha gente no muy extrema como el PP o Ciutadans puedan decir, oye, salir aquí, defender lo vuestro, que es España unida, ¿no? Y se ven que mucha gente está pidiendo la autodeterminación, al menos, si más no, el derecho a poderla decidir. Y yo creo que ahora se están cogiendo a cualquier mínima manifestación para poder decir, hostia, que no queremos que España esté unida y que todos somos españoles y todo el rollo. Y además están llevando el rollo este, llevamos la bandera española y la catalana, como intentando jugar aquí a dos esto que no tiene ningún tipo de sentido. Entonces eso es yo como digo, que están viendo que no les queda mucho, que la gente tiene ganas de decidir montárselo de otra manera y bueno, y esto yo creo que es lo que hay ahora. Un jove antifeixista ha estat ferit i detingut pels Mossos d'Esquadra. L'agressió s'ha produït quan un home ha creuat la concentració amb una bandera espanyola, provocant els assistents. Els Mossos d'Esquadra han accedit a la zona a cops de porra per treure l'home del mig de la plaça. El ferit, amb un trau al cap i cops a les cames, va ser traslladat a diferents centres mèdics on va ser atès. Posteriorment, fou traslladat a la comissaria dels Mossos d'Esquadra de les Corts, on se'l va acusar d'un delicte de desordres públics.
Durant tot el dia, grups de feixistes s'han dedicat a insultar, humillar i provocar tota aquella gent que es troba en el seu camí. Arriben a perseguir i agredir a qui no comparteix el seu projecte estatista i espanyolista. Arribada la nit, tots aquests ultres es van reunir al Casal Tramuntana al barri del Clot, on van estar de festa fins a entrar les hores de la nit amb la complicitat dels cossos repressius de l'Estat. El dia 12 d'octubre va acabar de nou a la ciutat de Badalona amb l'atenció d'un membre de l'SCUP per part del grup especial Omega de la Guàrdia Urbana, que va acudir amb actitud provocativa mentre se celebrava un acte al casal en contra del Dia de la Hispanitat. Hem pensat que seria un bon moment per fer una anàlisi de l'exaltació general al voltant del referèndum que es vol fer a Catalunya. Donem pas a l'Aran perquè ens ho expliqui.